Jo he comprat tots els ingredients a Plus Fresh, que tenen una gran varietat de productes exòtics. Hem preparat en primer lloc la marinada del tofu perquè ha d'estar mínim 2 hores macerant a la nevera, perquè agafi tots els sabors. L'aigua l'anirem afegint a poc, depenent de com sigui d'espessa la nostra salsa de cacauet. Potser no la necessitem tota. Tindrem el nostre grill ben calent perquè així el tofu quedarà cruixent per fora i suau per dintre.